parlar de creativitat implica parlar de que la cuina es transforma, de que la cuina canvia. De fet, ho sabem, la cuina té lloc en un context cultural i social concret i en aquest context que justament va canviant és on es produeixen aquests canvis. Hi ha un dels eixos que és la cuina com a patrimoni i de fet el patrimoni també va canviant. No? Per què es transforma la cuina o per què es transforma el patrimoni? Doncs perquè el patrimoni és una construcció social i si entenem la cuina com a part d'aquest patrimoni, no? Com a construcció social és evident que va canviant perquè canvien les persones, canvien els contextos i de fet uns autors, Rosen i Rosen, psicobiòlegs, definien la cuina com un conjunt de diferents pràctiques relacionades amb la selecció dels aliments i en aquest cas doncs, els aliments és evident que els que disposem van canviant per diferents raons, però també perquè utilitzem diferents característiques i diferents formes per preparar-los i diferents tècniques. I és en el marc d'aquests canvis que volíem reflexionar sobre innovació i creativitat. De fet, el tema era creativitat, però no es pot parlar de creativitat sense parlar d'innovació. Jo diria que la innovació una mica, la creativitat és el concepte, la innovació és el procés. I per tant, innovar d'alguna manera vol dir intentar millorar un producte, un servei, un plat per incorporar alguna modificació en relació al que ja existeix. I per tant, en el context de la cuina, intentar innovar o voler innovar ens pot voler portar a plantejar-nos com aquell plat pot ser més segur, per exemple, i millorar les condicions de seguretat alimentària, però també com pot ser més nutritiu, per exemple, i eliminar aquells elements o aquelles coccions que potser no són tan sanes o no són tan adients, o que sigui més atractiu al gust, que sigui més atractiu a la vista, la textura, que sigui més agradable. La innovació neix de voler millorar això i per tant neix a partir d'un procés creatiu. Einstein va dir que la creativitat és la intel·ligència que es diverteix i de fet la creativitat implica qüestionar-se coses, implica pensar com podem dur a terme aquesta innovació, com podem millorar aquest plat o com podem millorar aquesta elaboració. I per tant una de les bases de la creativitat i d'aquest procés creatiu és formular-se un problema. Altre cop Einstein va dir que la formulació d'un problema sol ser més essencial que la seva solució. Per tant, plantejar-se un bon punt de partida, que és el que estàvem comentant abans, com podem millorar aquesta cocció, com podem millorar aquest plat, com podem millorar aquesta recepta tradicional, ens pot portar a bons resultats. I amb les taules rodones que hem anat tinguent i els debats, els tres elements que són més presents són la tradició, la personalitat i el producte. Quan parlem de tradició, doncs vol dir el que estàvem comentant, la cuina és patrimoni i neix d'un context, i aquest context té una tradició que es pot manifestar en forma de receptaris. Abans el doctor Roviralta ens ha ensenyat, per exemple, el llibre del sense vi, doncs com podem millorar i innovar a partir de les receptes que hi ha en aquest receptari, per exemple, o com podem millorar les receptes tradicionals. De fet, citant els germans Roca, ells sempre diuen que un plat, que la cuina tradicional, si no es pot millorar, no s'ha de canviar. I per tant la idea que estàvem dient és justament això, com ho millorem. I és un fet que en la cuina catalana molts cuiners estan modificant i reactualitzant aquestes receptes tradicionals, incorporant nous ingredients o incorporant noves tècniques. I finalment el producte. De fet, la majoria dels cuiners subratllen que la qualitat del producte és un punt crític, és un element importantíssim i que moltes vegades aquesta primera pregunta que dona lloc al procés creatiu és quin producte hi ha en aquesta temporada, què tinc o com puc combinar els diferents productes d'aquesta temporada, com puc buscar contrastos, amb què els puc maridar. I per tant moltes vegades d'aquesta pregunta de què fer amb el producte que tenim i per tant que es relaciona també amb aquests temes més de sostenibilitat, producte de proximitat, etc., poden donar lloc al procés creatiu. I parlar de producte també vol dir parlar de paisatge i parlar de les arrels regionals que cada un té. I de fet aquest era el lema del segon congrés. De fet, la cuina d'un país és el paisatge posat a la cassola.